Som a l'antiga Casa Ferino d'Ordino, que des de fa un temps acull un centre de recerca i innovació vinculat a la muntanya que aspira a ser un referent mundial. Els científics que treballen aquí pretenen desenvolupar tecnologies que aportin una nova visió del medi ambient, el turisme o l'esport. La Casa de la Muntanya és el que s'anomena un Living Lab, un laboratori viu, perquè els projectes que s'hi treballen estan en constant evolució, oberts a noves propostes i punts de vista diferents que els enriqueixin. El projecte de la Casa Muntanya neix per una banda, per un projecte intern del Comú d'Ordino i per l'altra banda, una línia de treball entre tant el que era el Centre d'Estudis de la Neu i la Muntanya i l'àrea d'innovació d'Actua, on potenciar tots els projectes d'I+D amb l'àmbit de la muntanya. No s'ha obert molt al públic ni s'ha explicat molt, perquè justament estàvem dotant de contingut que ajudi a explicar el que es pot fer, perquè al principi és, no, serà un espai de co-creació, però co-creació de què? I, bueno, no sabem, el que sorgeixi. I a vegades aquest punt de crear un espai on que sorgeixi aquest punt de contacte entre gent diferent, on sorgeixin idees, etc., costa una mica a vegades de concebre. Difícil de crear perquè fins ara no existia un espai semblant. Es vol que, quan el món pensi en muntanyes, automàticament assenyali Andorra al mapa. I per fer realitat aquest somni, l'espai s'ha dotat d'elements tecnològics que facin possible transportar el que passa dalt d'un pic fins al centre de la parròquia. Marc, aquest és un dels elements que heu instal·lat a la Casa de la Muntanya, però per què serveix aquesta maqueta? Per exemple, un dels projectes que estàvem treballant ara justament és amb competicions esportives per poder, per exemple, visualitzar els diferents recorreguts i informació. Ja dèiem que amb la mateixa maqueta puguis tindre el track de les diferents curses o recorreguts i amb la informació complementària que hi ha als voltants puguis veure desnivell, distància, etc. La idea és tindre una mica aquí un element que pugui donar dinamisme i jugar amb aquest aspecte. Aleshores, per exemple, els organitzadors poden muntar el circuit de la competició i la gent que vingui aquí pot seguir aleshores en temps real on està cada competidor? Un dels projectes que volem treballar justament és aquest. Actualment, per exemple, en algunes competicions s'està treballant que l'espai durant el moment de presentacions o de la cursa es pugui donar informació i, evidentment, un dels projectes en treball és aquest, per exemple, que es pugui donar en temps real informació sobre el que està passant a la cursa amb aquest element o amb altres que tindrem per aquí, sigui les pantalles, les guies de realitat virtual, etc. Per exemple, un dels blocs de treball va lligant aquest amb competicions esportives. Però no és l'únic projecte. També s'està estudiant la possibilitat de saber, des de l'espai, els gruixos de neu acumulats al territori. Ja estem en algun projecte, per exemple, amb una empresa que treballa temes de satèl·lit, que en principi el seu mercat no té res a veure amb la muntanya, però que ja estem treballant conjuntament perquè veiem que aquesta tecnologia que estàs aplicant aquí, pel que sigui, té un potencial en l'àmbit de la muntanya molt gran. Estan llançant entre 15 i 19 picosatèl·lits, són satèl·lits així de petitets, que els que fan és, si ara tenim una imatge satèl·lit cada 2 dies, baixen la recurrència i tens una imatge cada dia. No només la imatge, sinó la connectivitat. Ells treballen, per exemple, molt amb el que és seguiment de grans vaixells, de tipus Pescanova o alguns d'aquests que on no tens cobertura a telèfon, doncs fas cobertura satèl·lit, tenir-la més recurrent, i imatgeria satèl·lit, per exemple, de grans zones de cultius a Àfrica o a Sud-amèrica. Clar, tot aquest producte que ja el tenen desenvolupat té un potencial, sobretot el tema de seguiment de riscos naturals, molt grans. Ells inicialment estem treballant col·laborativament justament per buscar casos d'ús d'aquesta tecnologia sobre riscos naturals, el tema d'allaus, tema incendis, etc., que els serveix a ells per acabar de desenvolupar-ho d'aquesta forma més d'innovació oberta i alhora tindre un showroom, que es diu, un lloc on mostrar el potencial d'aquesta tecnologia a nivell de territori, que és una mica el concepte aquest d'Andorra com a Living Lab que expliquem sempre. És un lloc on tu puguis vindre a prototipar o a ensenyar el potencial de la teva idea, el teu producte, el teu servei i des d'aquí explicar-lo al món. Ja hi ha actors internacionals com Microsoft que han respost a la crida de la Casa de la Muntanya i estan treballant en àmbits com el ciclisme i els esports de neu. A través de la realitat virtual, per exemple, un alpinista pot preparar el seu ascens o una persona amb mobilitat reduïda visitar el refugi de Sorteny.
I ara, per exemple, què hi teniu instal·lat? Ara, per exemple, hem aixecat diferents punts, pics de muntanya, camins, refugis, etc. I llavors es podria veure realitat virtual com si estiguessis a dins del refugi o a dins del pic del Cataperdis, per exemple, i veure com si estiguessis allà mateix. Ja sigui o per animar la gent a anar-hi, o per exemple, potser tu no aniràs mai a un pic, al pic de Tristany a l'hivern, que es pugui també experimentar. Sí, perquè el fred encara no es nota, eh? Fica aquí uns ventiladors. De fet, hi ha una idea que és ambientar una mica amb sons i una mica l'experiència, però ens dona molt joc també amb aquest aspecte. Amb innovació i talent, a la Casa de la Muntanya ha de néixer un ecosistema d'empreses privades i entitats públiques on es creïn noves formes de vida a partir de la suma de sinergies. I ara justament la idea és obrir-ho molt a qualsevol altre actor de la muntanya que tingui ganes de contribuir i sumar-hi, que aquí van des de guies de muntanya, artistes que treballin temes amb l'àmbit de la muntanya, a investigadors d'altres centres o petites startups o petites empreses que estiguin treballant idees o projectes que es vinculin a la muntanya. Justament al llarg del 2021 s'aniran creant equips de treball que es relacionin de forma molt transversal per crear un gran teixit associatiu. Tot i que no s'ha encara explicat i fet massa difusió, per xarxa de contactes, per col·laboradors, etc., ja hi ha gent i actors que estan venint a volcar idees o començar a treballar projectes de fora amb aquest àmbit. Justament ja estem començant a crear aquestes connexions i aquests projectes no només amb actors del país, sinó amb actors internacionals. Sovint les empreses demanen als alpinistes que vagin a les seves oficines a fer discursos motivacionals als seus treballadors. I és que fer el cim és sinònim d'esforç i de superació. La muntanya és un repte, una fita, i ara també la muntanya és la casa de tots.